I entrem ja a l'entrevista d'avui on parlarem de teatre i d'una companyia que enguany està d'aniversari, 30 anys, i que ja avancem tenen un any de celebració ben ple d'activitat, ben intens. I estem parlant d'ells, de Delta Teatre, i que ens acompanyaran aquí als estudis de Delta.cat Maria Cinta Torner, la presidenta de la companyia, i Dani Bonet, secretari. Benvinguts els dos. Hola, bona tarda. 30 anys, que es diu ràpid, però Delta Teatre està d'aniversari i Déu-n'hi-do, no? Sí. I ben esperat, perquè volíem fer els 25, ens va agafar en plena pandèmia, clar. No els vam poder celebrar i van dir, els 30 sí que sí o sí. I aquí estem. Aquí esteu per a contar-nos exactament què és el que teniu preparat i comencem per on volguéssiu. D'entrada, teniu un cartell ben xulo, Sí. Aprofitat també que fem els 30 anys per a fer un logo, volíem canviar una miqueta, no canviar la imatge, però sí buscar un logo que mos... Més actualitzat. Més actualitzat, no? Per avui en dia. I també, en la col·laboració d'Andreu Bertomeu, de la Me Flipa lo Delta, ens ha fet un cartell de commemoratiu d'aquests 30 anys, no? Que ens acompanyarà durant tot l'any i esperem que també més enllà. Doncs mira, quasi que el pots ensenyar a la càmera, a veure si... Este seria el logo dels 30 anys. Lo pots posar davant inclús del micro, perquè... així, exactament, així és com està... Sí, perfecte. Este seria el cartell que ens ha fet Andreu, que ha agradat molt a tots els components. I després, el logo nou que ens acompanyarà a partir d'ara és este. Que canviem una mica el format que teníem fins ara, però no deixant de banda tampoc el que teníem, però anar actualitzant una miqueta les xarxes i això que ens dona una miqueta més de joc. I a part del cartell d'esta imatge renovada, Maria Cinta, què tenim per enguany? Que acabem d'encetar el 2025, un any especial per a vosaltres, i en què teniu planejat? Pues tenim moltes coses al cap. De moment encara estan una mica al cap i embastant-les. Les tenim una mica posades ja en ordre, però encara no ho tenim acabat de concretar. La idea és fer cada mes una activitat, que cada mes dels 12 mesos, al gener no, ja, perquè el gener ja s'ha acabat i no hem fet res per al gener, però a partir de febrer cada mes tindré parlar-se de teatre. O sigui, fer alguna activitat. Tant és teatres, taules redones, alguna cosa que ens faci sortir una mica i que la gent ens vagi recordant i vagi venint i assistint a tot el que fem. I la de febrer, la tenim ja una mica embastadita? Sí, la de febrer comencem molt forts. Comencem molt forts i amb molta il·lusió. Amb molta il·lusió perquè nosaltres, Delta Teatre, va començar fent només, o quasi només, comèdia. Era un teatre més senzill i, vam començar així. Després hem anat perfeccionant, evidentment, al cap de 30 anys, si no perfecciones malament, te retires. I ara intentem anar una mica en coses més serioses. Aquest any, al febrer, el dia 8 de febrer, dissabte 8 de febrer, això és ja, això és ja, ens venen a visitar el grup de l'Ametlla de Mar, el grup de l'Ametlla de Mar, que porten un clàssic que nosaltres ja l'hem vist i ens vam quedar flipats de com era, i és una obra que és la Casa de Bernardà Alba. Ah, sí, clar. La Casa de Bernardà Alba és, ja et dic, és un clàssic i que ells l'aborden, està molt, molt bé. Per tant, ens agradaria molt, encara que és el primer, i la gent encara potser, no me'n vaig enterar, que això passa moltes vegades, la gent posés interès en este dia 8, el proper dia 8, i que vinguessin al parroquial a veure aquesta obra, perquè és una obra mestra. I el surt que no sembla que siguin amateurs, sinó que els personatges quasi són professionals. És que la dedicació d'un grup amateur perquè no vos guanyeu la vida en això, jo crec que és l'únic detall, perquè després, detrás no hi ha una escola d'interpretació, no hi ha esta base, però després de 30 anys
Bueno, jo no sé, això és com en l'àmbit de la comunicació, no? Igual pues, la carrera no era periodista, bueno, però és que porta 40 anys en això, igual sap més que el que va començar ara, no? Sí, pues sí, esta gent de l'Ametlla també fa no sé quants anys, Dani, també celebren... Enguany fan els 25 anys. Els 25 anys. Com a grup, també. I de veritat, esta obra val la pena molt. I llavors ells vindran al saló parroquial aquí i la proposta de Delta Teatre és ensenyar també a altres grups de teatre, vosaltres també participareu... Clar, és que nosaltres formem part d'una coordinadora de teatre de les Terres de l'Ebre. Llavors hi ha tots els grups, o quasi tots, els grups de les Terres de l'Ebre, de tots els pobles. I llavors el que fem és intercanvis. Entre nosaltres fem intercanvis durant l'any. Quan mos ve a les jornades de teatre, per exemple, sempre fem vindre algú i nosaltres també anem als pobles quan ells ho fan o quan els convé. I ara això serà una mica així, fer un intercanvi en tota la gent, en tots, no?, evidentment, perquè no sé quants grups som a la coordinadora. Som 18. Som 18. A una per mes no arribeu. No. Clar, tampoc tots els grups no tenen obres en curs o que poguessin portar-la per mil coses, no? Per escenografies o el que sigui. I llavors, després estan les converses, qui pot vindre este dia, qui li va bé, tal, i llavors anem buscant això. Sí que la de l'Ametlla ha estat una miqueta buscat i provocat que fos esta i este dia, perquè és una obra, és un clàssic molt ben fet, tot en dones, i és Santa Àgueda. No se vos escapa una, Bueno, és buscar, no? I com ser una cosa molt potent i també buscant este dia, també per donar-li la punteta en este dia, saps? Comenceu forts, com ha dit Maria Cinta, al febrer. I ne podem avançar alguna més o encara estan a l'aire? Sí, les converses van que al febrer el grup de l'Ametlla, al març ve estem parlant ja també del grup de Ferreries, que es diu El Pastisset, una obra que es diu Taxi, que és una comèdia, també surt molt bé. A l'abril, sí que l'abril no està com a fem teatre, sinó que anem a fer una miqueta de promoció de lo que és estos 30 anys. Anem primer a Barcelona a través de la Junta General de la Federació Catalana, on allí també presentem els actes estos. I llavors, durant l'abril no podem fer res per no solapar en el que és la Passió, que són dies de Passió, després ve Pasqua i després l'últim cap de setmana també anem a fer promoció i fer presentació a la Mostra Nacional de Teatre, que és a Pineda de Mar, on també participem alguns. I clar, l'abril mos quedava, però sí que dins de lo que és fer aquí no, però anem a fer una miqueta la promoció esta, fora. Al maig també tenim contactat el que és el grup del Perelló, també porta una obra que està molt ben feta, que es diu La barca sense pescador. Al juny és on concentrem una miqueta més, on tenim el que és la participació a les festes de l'arròs, la plantada. El 21 de juny també farem una actuació, nosaltres, i també comencem una exposició, un recorregut per d'aquests 30 anys, una exposició gràfica, fotos, documents i tal, on fem un repàs d'aquests 30 anys, de la gent que ha passat pel grup, cartells, fotos, algun vídeo i tot això. I la tindrem durant 3-4 setmanes en actiu. A on? A Deltart. Molt bé. Converses acaben de perfilar aquests dies, un cap de setmana molt Bueno, però aproximadament ja sabem... Sí, estem intentant cap a finals de juny que ja tindríem tot el recull fet. Al juliol sí que volem fer també una actuació a l'aire lliure, seria el Parc Fluvial, un escenari perfecte, que seria la Barcassa, i allí recuperem una obra d'autora local. També, durant aquests 30 anys és una cosa que ens ha caracteritzat molt, fer obres d'autors locals, tant d'Hilario Tomàs com José Bertomeu, com esta mateix, que és la de Tere Culvi. Clar, no podíem deixar passar fer els 30 anys sense recuperar obres d'autors locals, que és una de les coses que sempre hem volgut defensar. A l'agost ja tenim les festes majors i l'obra que estrenarem, que ja estem preparant-la. I podem avançar alguna cosa, Dani, d'esta obra? Maria Cinta? Aquesta obra
Tenim il·lusió, molta il·lusió en ella. Només cal pensar que ja des de la primera lectura o el primer assaig hem d'anar parant per riure molt. Perquè nosaltres ja mateix ja comencem a riure. Hem d'anar parant l'assaig perquè no parem de riure. Vull dir que serà, també intentarem que sigui una de les còmiques bones. Així que entenc que de moment de producció pròpia del que vosaltres donareu enguany des de Delta Teatre és una obra còmica que promet molt. Promet molt. Vale. Sí. Podem dir el títol i tot. Podem dir com se diu. Si Maria Cinta, que és la presidenta, diu que es pot, home, clar. Només el títol, res més hi ha. Se diu Los llogaters de la Lili. Vale. I aquí està. Perfecte. I la Lili és una folclòrica que s'ha retirat ja, però que encara està molt en actiu. Retirada i en actiu. Bueno. Ho deixem aquí. Ho deixem aquí. Aquesta serà per a festes majors d'aquí. Sí. També continuant, al setembre també ve el grup de Terra Baixa d'Amposta, que també estrena una obra enguany, i també me la portaran al setembre. I una miqueta un dels plats forts serà a l'octubre, les jornades, on, com a habitual, repetim l'obra que hem estrenat a l'agost, el dia 11 d'octubre, el dia 18, el cap de setmana següent, vindran el grup de la coordinadora, perquè entre tots els grups se fa una obra. Hi ha una obra que es diu L'últim pas, i també és una comèdia, i és el grup de la coordinadora on se veuen representats tots els grups de la coordinadora. I en té més o menys un dels plats forts de la celebració d'aquests 30 anys. I al cap de setmana següent també volem recuperar una d'aquelles obres emblemàtiques i que com a Delta sempre ens ha acompanyat i que jo penso que sempre ens acompanyarà, que volem recuperar el que és el Carrilet de la Cava. No arriba a ser una obra, però és un sainet bastant llarg on els personatges típics del Delta això surten reflexats, és una obra típica. I dins d'esta celebració aquí sí que intentarem que vinguen, que hi ha converses, gent de la federació, catalana i nacional i internacional, també per a fer una última celebració, perquè serà el cap de setmana gran de la celebració. La cloenda. Sí, i al novembre lo deixem també per a fer una mica la cloenda de tot aquest any, també una taula rodona on vindran representants de tots els grups que s'han vist una miqueta identificats, involucrats en la evolució del Delta Teatre, tant de la comarca com Terres de l'Ebre i inclús Federació. Quin objectiu perseguiu en este aniversari? Maria Cinta? A veure, l'objectiu és fer-ho bé, perquè la gent mos conegui més, els que no mos coneixen, mos conegui més, i també perquè veiem coses diferents. O sigui, això no ho hem fet mai. Nosaltres la gent sobretot fem una obra a festes majors, sempre fem una obra, i després fem les jornades. Però després, durant l'any, la gent mos... I que no feu res, és que no feu res. I com és que no torneu a fer teatre? Claro, nosaltres tots sols no som capaços de poder portar 3 obres a l'any. Nosaltres portem una obra, i a més, els sainets que fas per la festa de la Sega, per la festa de la Plantada, després fem un conte per a les escoles d'aquí del Delta. Clar, això són un munt de cosetes que no és una obra completa, però que són un munt de cosetes que et porten molt de temps i molta dedicació. Llavors, veiem que la gent ens demanen, a partir d'ara, veuran que cada mes se farà alguna cosa de Delta Teatre i qui sap si a partir d'estos 30 anys l'any que ve podem fer, per exemple, una obra, si no tots els mesos, més sovint, portant gent de fora, perquè la gent s'anime, perquè també la gent, i això sí que mos dol molt, però no només a nosaltres, sinó als altres companys dels altres grups de teatre, que en parlem també, que la gent moltes vegades aquí mos diuen però qui la fa? Doncs venen els d'on siga. Me pensava que ho feu vosaltres. Home, no. No. Si veig gent de fora, és gent que ells no coneixen i com no els coneixen, volen veure-mos a nosaltres. No.
heu de vindre al teatre, i el teatre no és veure una cara o una altra, sinó és veure una obra i veure com treballa la gent. Clar. Que la gent s'aficiona més al teatre. És aquí volia arribar, no? Que al final la impressió que dona és això, de reforçar, d'empènyer el teatre perquè la gent lo conegui, sigui fet per vosaltres, perquè, clar, igual l'atractiu, que això és molt important i és molt bo. És a dir, a ells us dona igual, al públic dona igual el que féssiu mentre ho féssiu vosaltres. Això és boníssim, eh? Sí, però no t'ompli del tot això, perquè dius, bueno, sí, vale, sí, ho faig, ho fem, bé, la gent queda bé, ja està. Però fa falta que la gent tingui intenció i tingui ganes de veure teatre. I alguns que no han anat mai los crida l'atenció i s'aficionen. Hi ha pobles que tenen molta afició al teatre. I aquí, este poble nostre, tot i que nosaltres fa 30 anys que estem, això t'anava a dir, bueno, no hi ha una afició al teatre. Falta una mica d'empenta. I a veure si a partir d'estos 30 anys i d'estes coses que preparem enguany, doncs la gent no... I per què creu que és? És algo comú a la majoria d'espectacles, no? És a dir... A veure, jo penso que això és cultural, també. Nosaltres venim de... Fa 50 anys aquí al nostre poble no tenia res a veure en el poble que tenim ara. Res. I la gent tampoc no tenien. La gent se dedicaven a coses concretes i molts no se sortia tant a veure teatre fora o a veure algun espectacle. La gent no hi havia... Tampoc hi havia tant de ventall per a triar 3 opcions que sigui al teatre. Aquí no hi havia ventall. I sortir fora, doncs tampoc, no ho sé, les coses canvien. Bueno, vull dir que que no aneu en la sensació, jo crec, que això és una opinió meva, de que és el teatre en concret, sinó crec que és algo comú... Sí, claro, sí. Sí, a partir de... Mira, aquest any també se commemorarà 50 anys de les majorets. Van començar fa 50 anys aquell grupet de majorets. A poc s'han anat fent coses, vull dir, per arribar on estem ara, on el nostre poble està ara i on la gent que estem aquí, que vivim i que treballem aquí, doncs s'ha donat un pas gran, però... Bueno, de moment este pas gran l'heu donat ja des de Delta Teatre en estos 30 anys que compliu enguany i que teniu un any ben ple d'activitats i de trobades en altres grups, que la sensació que dona és acabareu una i començarà l'altra, i ja preparar la següent, i així arribareu a desembre i no m'ho haureu adonat quasi bé, no? Però, bueno, això és bo, això és que Delta Teatre està viu i que té ganes de fer moltes coses, i nosaltres agraïm que estigueu aquí per a contar-vos-ho, així que Dani Bonet com a secretari de Delta Teatre, Maria Cinta Torné, presidenta, moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres i que vagi molt bé, i esperem notícies d'esta trobada del febrer, de la del març, com ha anat a l'abril fora, etcètera. Sí. Molt bé. Moltes gràcies als dos. A vosaltres per fer difusió. A vosaltres. Us anem i us invitem tant a vosaltres com a tots els espectadors a que quan sentiguéssiu que Delta Teatre vinguéssiu, perquè és un any carregat per a passar-ho bé. Gràcies als dos, una abraçada. A vosaltres.